La comarca de l'Anoia rebrà un total de 2,1 milions d'euros de fons europeus per desenvolupar el projecte Mobility Lab Anoia. Es tracta d'una iniciativa relacionada amb la mobilitat intel·ligent que contempla la creació d'un laboratori al campus motor de Castellolí i de diferents àrees de testatge del vehicle connectat i autònom. La intenció d'això és que la comarca de l'Anoia, doncs, d'alguna manera la puguem situar en el mapa, no pel que tots sabem que estem situats, doncs, per uns nivells d'atur elevats, doncs, per la seva falta d'industrialització, sinó que el que volem fer és situar amb aquest projecte la comarca de l'Anoia en un punt en el que la resta del món se n'assabenti que està passant alguna cosa. Alguna cosa que vol dir que el que volem és que la comarca serveixi de laboratori per poder testejar, per poder posar en funcionament, doncs, el que seria la mobilitat connectada. Durant els propers dos anys es duran a terme accions entre els socis que lideren el projecte, com la captació d'iniciatives empresarials i productives al voltant del vehicle connectat i autònom, la recerca i la investigació, la qualificació professional dels llocs de treball i la retenció de talent. A més, també es promourà que empreses del sector de l'automoció o les universitats puguin fer proves al laboratori que es crearà a les instal·lacions del campus Motor Anoia i que s'anomenarà Laboratori de Mobilitat Intel·ligent. També està previst que es creï a Castellolí una àrea de testatge on les empreses puguin provar els seus vehicles. La idea és que aquestes àrees de testatge puguin posar-se a altres municipis de l'Anoia. El projecte s'iniciarà en breu ara i ha d'estar finalitzat el desembre de 2022. Per tant, és un projecte que en poc temps tenim que fer molta feina i l'objectiu de la qual és potenciar el canvi de la mobilitat cap a una mobilitat molt més connectada i fer-ho d'una manera molt més ràpida. Cert és que si a finals de 2022 hem executat la meitat, tindrem un any més de marge per fer polítiques en aquest sentit i seguir desenvolupant aquest projecte. Un dels socis del projecte és el clúster de la indústria d'automoció de Catalunya, que agrupa més de 200 empreses del sector de l'automoció. Que si bé que és cert que aquestes empreses estan al llarg del territori català, hem de tenir clar que cada cop les empreses són més internacionals. Estan aquí, estan a fora, i en tot cas hem d'anar trobant aquests focus de treball, com és el que avui ens porta aquí, creant aquest laboratori aquí a l'Anoia, per poder testejar totes aquestes tecnologies. És important que les empreses siguin capaces de desenvolupar, testejar i posar, sobretot, es mencionava abans pels meus companys, a disposició del sector tota aquesta tecnologia. Ser capaços d'investigar els patrons de comportament de les persones, el que anem necessitant dintre d'aquest vehicle connectat, és a dir, què necessitem, què és necessari com a infraestructura, què és necessari com a usuaris, i a poc anar-ho posant a disposició. El projecte està impulsat pel Consell Comarcal, la UOC, el clúster de la indústria d'automoció, la Unió Empresarial de l'Anoia i l'Ajuntament de Castellolí. La Generalitat ha atorgat a la iniciativa un projecte d'especialització i competitivitat territorial en el marc del RIS3CAT i el programa operatiu FEDER 2014-2020 de la Unió Europea, que assumeix la meitat del cost total d'aquest projecte. Amb aquesta inversió, les entitats participants promouran actuacions relacionades amb la investigació i la promoció del vehicle connectat i autònom.